tinguin una titulació per apoyar a les persones aquestes que estan mesos i mesos dins d'una plataforma petrolífera. Sí que fa falta perquè jo puc donar consells que vosaltres no sabeu ni teniu la preparació de com dir-ho ni com donar-los ànims per a que pugi la seva moral. Però també és de veres que les persones que van estan ja preparades i saben on van i saben que van estar aquí mesos i... Crec que un ginecòleg és molt important perquè imagina't que estem al llit i potser agarres una infecció d'orina i no hi ha metges ni res, i per això el ginecòleg és millor que t'acompanye o que estigui allí per si acabes. A mí es que imagina que la finca es de hombres de Eso no es la wifi. ya. Y la buena wifi ella será dinero, que la empresa no tiene dinero. En esta activitat hem après a crear arguments i saber defendre'ls. També ens ha servit per en un futur saber què hi ha que fer quan anem a buscar treball. Controlar les nostres emocions, a guanyar i a perdre i a entendre a l'altra persona. He après a saber controlar els nervis, a respectar el torn de paraula i, sobretot, que la rivalitat és dura i sana. He après a conèixer més els oficis, a improvisar i a clavar-me dins del paper.